avui celebrem la Diada de Sant Jordi. Fem activitats de lectura en veu alta. Com cada any, anem a comprar llibres a les paradetes. I ens expliquen contes molt divertits. Avui fem el certamen de lectura en veu alta. Tenim el jurat preparat amb la rúbrica. I el jurat decidirà quina lectura ha de llegir cadascú. Agus, vull que em portis la carpeta diumenge, just abans que comenci la festa de l'escola. Festa? Quina festa? Vaig pensar. No em recordava. Aquell cap de setmana se celebrava el 25è aniversari de l'escola i diumenge hi havia una festa per tots els alumnes. No em quedava cap altra solució que arribar a casa i posar-me a escriure sense parar fins diumenge a l'hora d'anar a la festa. Uf, quin dia! Així que vaig entrar a casa, vaig anar a trobar els pares, que eren a la cuina. I el primer que els vaig dir va ser que pensava tancar-me a l'adaptació fins diumenge a l'hora d'anar a la festa de l'escola. L'excusa era ben clara. Havia d'acabar uns deures. Es van quedar una mica parats, perquè era la primera vegada a la vida que els parlava de fer deures. Però més aviat semblava incontent. Agus, m'alegro que t'hagi agafat per treballar, però tampoc no cal exagerar, va dir el pare. I de passada, no et pots dir sense estar a l'adaptació? Va preguntar la mare. Quina obsessió amb això de deixar-se l'adaptació. Un cop vaig ser a l'adaptació, em vaig adonar que, com tenia la taula tapeïda de coses, no podia treballar. Llavors vaig estirar un braç en una punta de la taula i vaig fer-lo córrer fins a l'altra punta. I així vaig aconseguir que la taula quedés buida i neta per treballar. El jurat, amb la veu de les representants de sisè, diran ara qui està fent el guanyador del certamen. Un, dos, tres. La romanxa.